Gràcies, senyora presidenta. Des de Compromís creiem que és positiu estar tractant en este ple una proposta sobre mesures per a lluitar contra l'assetjament escolar. L'assetjament escolar, més enllà de xifres i d'estudis, es podria resumir en una paraula: infern. Els xiquets i les xiquetes, adolescents i joves que pateixen assetjament viuen en un infern del qual no saben com eixir. Un infern en vida, un infern quotidià. Dia a dia han de viure en aquest infern. La víctima és víctima les 24 hores del dia. L'assetjament és la primera cosa en la que pensa al alçar-se pel matí i a la que li pega voltes quan es llita a dormir al final del dia. I a banda, són víctimes en una època decisiva de les seues vides, precisament quan està formant-se la seva personalitat, i són més vulnerables. Els xiquets i xiquetes que pateixen assetjament ho fan moltes vegades en silenci, perquè l'assetjament comporta un aïllament doble: l'aïllament extern per part dels companys i companyes i l'aïllament intern davant el patiment diari i la manca d'autoestima en la que es poden veure abocats. I aquí cal actuar en molts fronts: en la prevenció permanent dels diferents tipus d'assetjament, en la detecció immediata dels casos que es comencen a produir i en la intervenció contundent per a protegir a la víctima i acabar amb la situació. Cada volta passa menys, però no podem obviar que en alguns casos l'assetjament ha tingut un final dramàtic, precisament per haver fallat en aquests tres vessants. Per no haver-se apostat per la prevenció, per no haver-se detectat a temps el que s'estava produint o, bàsicament, per no haver intervingut com calia davant un cas d'assetjament. Cal tindre una cosa clara: l'assetjament sempre va a més. No és cap solució mirar cap altre costat. No és cap solució no sentir-se responsable per part dels adults de la necessitat d'actuar. L'assetjament sempre va a més i per això cal actuar amb contundència i des del primer moment. Tot això, per tot això, des de Compromís saludem la proposta de Ciudadanos. Així tot, havíem presentat una extensa esmena perquè creiem que el text de la resolució era clarament insuficient, per tant era millorable, i a més creiem que s'ha fet sense tota la informació del que s'està treballant i s'ha treballat des de la Conselleria d'Educació. El primer punt es parla de promoure l'elaboració i implementació d'un protocol autonòmic de prevenció, conscienciació i detecció de l'assetjament. Bé, des de Compromís creiem que no cal l'elaboració i implementació d'un protocol autonòmic perquè este ja existeix. De fet, en la seva iniciativa original fan referència a este protocol, que està en l'ordre 62/2014 i que el govern valencià està actualitzant i millorant amb el pla de convivència, el pla d'acció tutorial, el pla de transició en l'educació primària a secundària i el pla d'atenció a la diversitat i la inclusió educativa. A més, també s'estan introduint en primària, comentaven coses de primària en la seva intervenció, pues a més s'estan introduint en primària accions que ja estaven duent-se a terme en secundària, com és la mediació escolar, com són les tutories entre iguals o les cibertutories. També creiem que per optimitzar el funcionament el que cal és millorar-lo amb protocols específics dels diferents tipus d'assetjament, perquè tots els assetjaments no són iguals. Per això proposem protocols específics en processos de trànsit de gènere, de violència de gènere, d'assetjament escolar, d'assetjament LGTB-fòbic o situacions d'absentisme escolar. També podríem parlar d'alumnat amb malalties cròniques, de l'acollida a refugiats o les actuacions per a coordinar accions amb salut mental. Aquesta és la línia en la que està treballant la Conselleria d'Educació i creiem que és una línia positiva, com també s'està treballant en la línia de formar els professionals, arribant en 2015 a 2.300 professionals formats en esta matèria. Creiem que des de les Corts és positiu que tinguem aquest debat i que reforcem políticament les mesures que estan duent a terme la Conselleria. Com es deia, qui pateix l'assetjament viu un infern i des dels poders públics hem de treballar per ajudar a millorar la vida d'aixos xiquets i xiquetes que es mereixen ser feliços tots els dies. Trenqueu el silenci, perquè no esteu a soles, i ho dic per experiència. Gràcies, senyora Campello.